She's got a ticket to ride. She's got a ticket to ride. She's got a ticket to ride, but she don't care. My baby don't care. Som un grup vocal femení que versionam temes de tot tipus, sobretot intentant passar-los per es filtre de l'humor, per es filtre de, bueno, una mínima harmonia musical que soni agradable a tothom. I bueno, sempre el nostre objectiu ha estat passar-nos-ho bé, xalar molt fent això. Jo crec que avui ha estat un d'aquests dies que ho hem passat realment molt bé. Si em dius a tu que el sol passi el dia molt més llarg, i així ho fa, tens el temps d'un rellotge a aturar. Manelas i Lluïses tenim un origen antic i anterior en el grup tan conegut de Manel, encara que no us ho cregueu, i ens vam conèixer cantant gospel fa uns 5 anys en una coral universitària, però ara això ja queda enrere, es va desfer aquella coral, i després ens hem retrobat al cap d'uns anys i hem decidit pues, tornar a reprendre i rescatar cançons, sobretot amb aquest objectiu de passar-nos-ho superbé. Les nostres, jo crec, millors actuacions, i això ha estat gràcies a l'ambient tan xulo que s'ha creat aquí al Casalet de Vall d'Oreig, gràcies sobretot a la col·laboració i a l'oferiment i a la feina gratuïta i a la implicació, la motivació i l'esforç d'en Josep Maria Fa, de l'associació de veïns de Can Enric la Miranda i na Rosmarí, propietària d'aquí del Casalet. I bueno, agraïm moltíssim aquestes oportunitats perquè bueno, possibiliten que, a més de passar-nos-ho bé nosaltres, ho puguem fer passar bé en el públic, i això és com ja màxim, no? Ha estat molt xulo, la veritat. Caminante son tus huellas, el camino y nada más. Caminante no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino, y al volver la vista atrás, se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante no hay camino, sino estelas en la mar. Si no estelas en...